El dia 1 d'octubre tots vàrem córrer a defensar els nostres col·legis, a protegir les urnes, a defensar la democràcia. En sortir el sol ens sentíem orgullosos de col·laborar en fer realitat el referèndum. Ens ho vàrem creure i ho vàrem fer possible. Aviat van començar les porrades, els cops, les empentes. La Policia Nacional i la Guàrdia Civil van interrompre en alguns col·legis i van pegar a tort i a dret a tothom que es posava al davant, sense importar què anaves a votar. El dia 7 de desembre vàrem fer més de 3.000 quilòmetres per cridar ben fort per la llibertat del nostre poble i per la llibertat dels nostres presos. Vam fer un esforç físic i econòmic molt gran, però vam tornar a demostrar la nostra força. El 21 de desembre ens vam mobilitzar un altre cop. Vam respondre a la crida de les urnes. Aquests dies vam demostrar ser majoria, vam demostrar que havíem guanyat més vots. Ens legitima un cop més tirar endavant, ni un pas enrere. Res del que hem fet fins ara és simbòlic. Per nosaltres no és simbòlic, per al poble no és simbòlic. No ens vam pegar el dia 1 d'octubre per res. No vam anar a defensar les urnes i els col·legis per res. No ens manifestem per res, no fem dejunis per res. Representants electes del nostre Parlament, teniu tot el dret a renunciar, però no teniu el dret a fer-nos renunciar. Si no us veieu en cor de continuar, no passa res. Altres estaran disposats a fer la feina. Si no estem disposats a dur a terme petites desobediències, com construirem una república amb un estat incapaç de seure a negociar? En qui voleu pactar? Amb els impulsors i defensors del 155? Amb els que amb el seu silenci han estat còmplices? Tothom és benvingut, sí, però per implementar la república, no per recuperar una autonomia que no volem ningú. Visca la República Catalana! Visca!